Yumi con Sticker va aquí. Espérate, a ver. Ah. Sí, pero lleva el titán que bestia aquí. Sí, o sigui, per aquí el centre no passarà ningú. Aleshores, sí. Què, dreta o esquerra? Jo esquerra. Ok. A ver, reconocimiento, pum. No la baliza con Puddy. Se acabó, ahora. Ya está. No me preocupes con eso. Pero ya no puedo durar en el tanque. Ya. Pues no puedo la artillería ya está, pues sí. ¿Qué coño? Lo portaré más que aquí. Vale. Yo tengo una miqueta al poble, d'això, em falta la part del centre. Tanques. Ahora ya estoy. Voy a buscar mis cosas después. En algún momento, lo que hay. Sí, yo igual. A ver, este. Són molt més barates les teves, tio. Tens a saco d'unitats. Sí, perquè són... Cada infanteria val... 15. Ja ves. Joder. I m'he de sacar un... apoyo. Ui, clar.
El comandante, tío. Yo por un comandante aquí. Que ahora para la izquierda no arribará, pero bueno, haciendo la salta para que esta peña para que líder son pocos tres, pues ya sí, este es al un bajar líder. me escapa a la izquierda, probablemente un líder aquí, un líder a la izquierda, claro, pero bueno, de momento, lo que hay. Venga, va. Venga. Joder, putos mocos. Pa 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 pa. Comença Hòstia, puto Red Dead Redemption, tio, me cago en su puta madre. la peli. Però tu m'has passat bé, Rafa. Si no s'ha gastat en cap moment i a mi tampoc m'ha passat cap vegada i he jugat 3 vegades més de 10 hores que tu. Va perfecte tot. Menys a jugar a l'error aquell que dic A més és error d'algo de Steam. Más que del Rockstar, és algo del Rockstar con Steam. I dic, oh, encima por comparar versión de Steam. Hòstia. Hòstia, m'han fotut una arma atascada, tio. Serà possible? Hòstia, mort de fàstic, l'últim. Les lanzallames també entrarà a la casa. Vinga, home, d'una casa a l'altra... Hola, tio, és una palma, tio.
xungo xungo. Vaya tela lanzallamas, ¿no? Tocada. Tu tens artilleria? Sí, però mira aquí. Ara mateix, estic... No, i artilleria llarga no. Vaig a treure-la ara. No. No, no, no. Anava a treure al principi i al final de tret. Ahí va por lo conseguir, vale. Ah, eso tío, está quedando por gira total, ¿no? Que queden 30 segons.
se m'han curat per allà, eh? Que he patit molt. Per l'esquerra, ja et veig. Sí, bé, quan estic allà mort de fàstic i no, jo no tinc unitats abans per treure la tot allà, eh? Desastre. Tens antiaèries? Un, allà dalt al centre. La merda. Vale, estic enviant... Estic enviant un avió. He bombardejat ahir tota la zona. Vale. Hòstia, l'artilleria aquesta, tio. M'he descarregat, m'he portat molta artilleria. Capturat un punt a la dreta, allò. Ah, jo he recuperat allò. Vale, ara recuperaré, bé, bé. Ahora
passaré per aquí enmig i... El teu constigre de la colina volaria que... L'he baixat fa estona, sí. No està. Volaria tenir algun tanque allí, és que no tens res, tio. No, és que com que no venia res... Com que no venia res? Per aquí enmig no ve res? Sí, va. No ha vingut res en tota la partida. Mira, ha estat igual que tota la partida. Estan allà, però no venen. El meu antitanque no ha disparat una merda. No ha vingut ni Cristo. I el constigre l'he baixat fa estona per això. Passo. Va, entrar amb tanques a saco i o sigui, nada aquí, no... Ara, que he de creuar ho puc creuar ara. Però el constigue si vols em porto la volta. Cap allà. Bueno, com sorprèn és que no tenen antiaèrios, saps? Ula, què fa el comandant aquí, tio? Si t'he de la olla, nen. Ha matat el titan que vesti al centre, si és una putada, una puta artilleria. No, el castell era l'impolla de tenir. Centre de recuperat i bé.
14-10. Què m'ho fas de fer? No sé, com estigues per allà. Allà que la zona de l'esquerra és mortal. Jo trec Tigers a saco. Què passa? Allí un antiaèrio. Tenim tot preparat ja per creuar, ara quan arribi les costilles creu. Camioneta que está el tanque que desde la ventra. Vale. Ahora tiene la artillería, verás que sí, está todo preparado. Oh, partiría. Hay un 177 allí. Te va a dar esta. Estoy repartiendo bastecas a cada ciudadano.
pots treure un dels teus bombarders aquí? Això ho marcat, eh? Sí, jo estic portant un i tinc uns cazes, aquí, però... Aquí, aquesta de tanque? Sí. Vale. A veure com queda la situació després de que arribi el meu. Ah, no, el meu no va. Toma. Puta madre. Y ese también. Joder, el puto Jumbo, tio. Sí, dóna'm un cop de mà aquí. Estic baixant. Jo no he vist que no estava allà molt de fàcil sense disparar.
Pandareta. Ai. I ja està, allò de l'esquerra, pujar la colina, aquella és un suïcidi i passo. Està intentant colar per aquí pel cent. Ai, hijos de puta. Ai, bueno, ja està fet, eh? Sí.
cobren a saco de punts, tio, però és que també, és que ni antiaèries, ja, a mi també, no 1.300. Jo que estic antiaèries i tal, com sempre, però és que no entenc avions, de res. Sí, no entenc ni un avió, tio, molt heavy. Jo tenia aquell primer i ja no he tret més perquè sempre ho vaig vigilar, a vegades passa, i no, no, aquesta vegada és aquesta cosa que no... Jo no treure, estaria. No te'ls. Com queden 30 segons. Joder, puta, malat. Molt malament s'està tornant aquest joc, eh? Han matado las cazas, por favor. Flipa. Menos mal. Hostia, se me ha contado la muerte. Chan chan. Me ha hecho un chan. No me ha ni temps. ¡Wow! F12. Oh, por una vez que matas más. Más y pierdo menos. Una vez, digo. Sí, sí. Home, clar, perquè jo clar, perquè jo porto infanteria, va. Tío. Digues, no, ara no. És per la ja veuràs el vídeo, ja. Ja veuràs el vídeo. Jo tenia tres quartes parts del terreny i tu una quarta part. Clar, sí. Clar, aquí pues no sí. Ho diu, no? No ho diu, no ho diu, clar. Ah, casco de pavo, hòstia puta. Home, hòstia, era aquest guai, però quan ha baixat, perquè ara no està fent res. I tots els tanquecitos, guai, bé. Mira, el bombardero s'ha cargat dur. Antitanque gran, una puta merda, m'ha disparat quasi des de dalt. I aquest inclús és el de baix. El normal. Bueno, sí. Pues bien. Ha estat bé. I que eren dos, què? Dos difícils? Sí. Ja no té... Que va. Era molt més difícil abans, eh? Molt potser més, no sé què. Potser no hauríem millorat tant, així, no ho crec. No, és que no es mouen, no avancen. No, no. Molt cutre. Bé. Esperem molt cutre. SD3. Hala. Bueno, me voy a dormir, que demà vaig a treballar. Hòstia, 12 hores. Però vas al curro o des de casa? Al curro, al curro. Vale, vale. I de quina hora a quina hora? De 12 hores perquè seguides, prepareu per dinar o alguna cosa, clar. Sí, clar. No, no sé, quan no, serem ja a sopar, la sol i ja. Hores? No, el que triguem. Ah, això és un dic. Vale, vale. Però més o menys que era això, una borrada, no? No són parell d'horetes, o sigui, és en plan... No, no, és un dia sencer com a mínim. Ja, o sigui, una jornada. Però treballant, o d'anar a l'article, espera que el procés faga algo. Més o menys, sí, sí. Has d'estar allà pendent, però que no s'ha estat currant de... programant. No, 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 no. Vale, vale. Vale, vale. Però bueno, pues ja diràs demà quan tornis a veure si estàs viu. Encara, o estàs mort o què? Sí, sí, ja te diré. Vale, ara digue-li adeu al vídeo, va. Vete al caballito. Adeu, adeu. Adeu.